Quan parlem de periodisme ambiental, pensem sovint en biodiversitat, en espais naturals, fins i tot en denúncies ecologistes. Però el periodisme ambiental és una temàtica molt més ampla i que abarca qüestions tan fonamentals com el model econòmic, el desenvolupament sostenible o la seguretat alimentària tan fonamental per a la nostra qualitat de vida. En aquest sentit, temes ambientals actuals, destacaríem el canvi climàtic, però n'hi ha molts altres que ens afecten a nivell local. Per exemple, la contaminació de les nostres ciutats. Pot ser que el CO2 escalfi el planeta, però la contaminació de les ciutats fa que cada vegada tinguem un aire més irrespirable. De fet, el periodisme ambiental té el seu germen en la denúncia contra el deteriorament ambiental que es va produir en els anys 60-70 del segle XX, quan, per exemple, l'ús de DDT va acabar una important biodiversitat del planeta i persones, entre les més destacades, la biòloga Rachel Carson va escriure l'assaig Primavera silenciosa que denunciava aquest impacte en la societat.